Hoy desde IDEMTV entrevistamos a Julia Ojuel, considerada ya una histórica del movimiento de lesbianas y la primera que salió públicamente en la televisión catalana. Repasaremos con ella un poco de esta historia y también, desde su vertiente de profesional de la salud, hablaremos de algunos aspectos de la sanidad y la salud de las mujeres lesbianas. Bueno, allò, la vida en un chip, que va ser l'inici d'alguna cosa o va ser l'inici d'un canvi en la teva vida, simplement va ser una evolució natural. Mira, la vida en un chip va ser al gener del 90. Jo acabava la carrera de medicina. Clar, de cara a la meva vida també realment vaig notar molt poc canvi. Vull dir, no em va suposar res. Vaig lligar prou. Tot hay que decirlo. Però, clar, jo crec que era el que en aquell moment necessitava, sobretot el moviment de lesbianes, perquè de nois havien sortit prou als mitjans, però no hi havia lesbianes públiques que sortissin dient sí, jo també sóc lesbiana, que és una cosa que ara pot semblar, tampoc fa tant, que fa... Pues això, els 23 anys. Però no hi havia lesbianes que haguessin sortit. Llavors vam anar allà, tot el grup de lesbianes feministes. En principi la idea és que un parell de persones parléssim i al final pràcticament tot el grup de lesbianes que estava allà entre el públic va dir, oye, jo també soy lesbiana, o oye, jo també soy lesbiana. I a partir d'aquí, jo crec que sí que va haver-hi tot un canvi. Clar, va ser el programa aquest de la vida en un xip, una màxima audiència a la TV3. I va ser important. Així com després ja el fet de portar lesbianes als programes es va fer com una miqueta pues, o de quota o anecdòtic o una mica el monstru de la fèria, en aquell moment feia falta una sortida de l'armari. Feia falta una sortida de l'armari com a col·lectiu, no? Deixant de banda que després cada persona hagi de tenir la seva sortida de l'armari individual, però en aquell moment com a col·lectiu sí que crec que va ser important, interessant, i tens la sensació de que va valer la pena. Bueno, de fet va ser la primera dona lesbiana que va sortir a TV3 reconeixent públicament la seva homosexualitat, perquè havíem sortit abans a la televisió espanyola, havia sortit l'Empar Pineda, havia sortit la Gretel, sí, però poc, sí, sí. Hi havia molt poques dones que haguessin sortit públicament amb un xec que es diu ara, no? amb una gran audiència, i a TV3 va ser precisament la primera, i a més, com dius, amb un horari de màxima audiència, amb un programa de màxima audiència. Sí, i amb tot un col·lectiu. Ja et dic que hi havia allà 10 dones més que van sortir, eren les dones del grup de lesbianes feministes, que realment va ser una feina molt de grup. Bueno, en aquest sentit també hi han hagut diferències, no? Per exemple, als 90 era també tot el moment de l'outing, no? Del moviment de l'outing, potser no era tant a Catalunya, possiblement més als països anglosaxons, però sí que el moviment gai parlava molt de fer outing, més que de sortir de l'armari, i en canvi, en aquell moment el grup de lesbianes feministes, que era com diem, el màxim exponent, el màxim referent per a les lesbianes, parlava precisament de sortir de l'armari o de visibilitat, no? Era una diferència, i aquest va ser un moviment no tàctic, sinó que en el fons va ser una estratègia reflexionada. A veure, va ser una estratègia reflexionada fins a cert punt. Vull dir, jo crec que de vegades quan vas fent no planifiques les revolucions van per on van. I jo sí que crec que es va produir tota una revolució en el tema de la lluita per l'alliberament homosexual en els últims 20 anys del segle XX. Llavors, el fet del sortir de l'armari, clar, són dues coses diferents. Una cosa és la sortida de l'armari, que en el fons és una opció individual. Una altra cosa és l'outing, on tu treus de l'armari a una persona que no ha dit que era homosexual, però tu dius, no, oye, aquesta persona també ho és. Clar, que això s'ha fet sobretot amb persones que hagin tingut un activisme molt antihomosexual. És per dir, oye, tu t'estàs metiendo con los gais y las lesbianas y mira lo que estás haciendo los fines de semana. Llavors sí que d'alguna manera seria aquest outing. És a dir, no, és que és una persona pública i és important que aquesta persona pública, com a persona pública, digui que és homosexual o digui que és lesbiana. Jo crec que és molt diferent. Clar, jo sí que crec que persones que estan fent accions obertament antihomosexuals, pues mira, en aquell moment es va decidir que podia ser una maniobra lícita.
Clar, en el fons, el dir o no dir d'una altra persona, no, aquesta persona pública que seria important que es mostrés com a homosexual i no ho diu i jo ho dic per ella, pues mira, la veritat és que també hem de confiar en les iniciatives individuals. Hi haurà gent que tindrà més o menys facilitat per fer-ho, i no tant per les circumstàncies, sinó bàsicament per l'homofòbia internalitzada que tingui. Clar, després està, a part d'això, la sortida de l'armari individual. Allò de dir, jo me sento prou forta i vaig a dir que sóc lesbiana, o no vaig a dir-ho, vull dir que tampoc és allò de publicar-ho, però no vaig a enganyar-me, vull dir, no vaig a enganyar ningú, no vaig a dir que m'he anat el cap de setmana amb el meu nòvio quan no m'he anat el cap de setmana amb el meu nòvio. I això jo sí que crec que és una cosa important. Jo crec que és important que el teu entorn sàpiga que ets lesbiana, perquè a part és molt més còmode. I a part de que realment és bastant difícil, jo crec que ara hi hagin problemes. És difícil que puguin haver-hi problemes. La gent podrà jutjar, podrà no jutjar. Afortunadament seguim tenint la llei de la nostra banda, però jo almenys que he sortit de l'armari, vaig sortir en aquell moment i no m'he volgut a meter, i que de fet ja estava prou fora, per mi no ha sigut mai un problema. No ha sigut mai un problema que la gent sabés que sóc lesbiana. Vull dir, jo tinc molta més sensació de discriminació pel fet de ser tia, només pel fet de ser tia, per el machismo, que per l'homofòbia. És la meva experiència personal, vamos. Però trobo que és important, perquè realment és molt més còmode. Tu estàs a la feina dient, bueno, jo he hecho esto, este fin de semana, m'he ido con la novia, m'he ido a ligar, m'he ido a un bar de chicas, m'he ido no sé què. Realment és bastant més còmode fer-ho així. No sé, almenys és la meva opinió. Clar, després està el problema de l'homofòbia internalitzada. Hi ha gent que realment li costa molt. Llavors, excuses tenim mil. Excuses, bueno, tu no tens per què dir-ho. Bueno, la gent tampoc té per què dir-te, m'he ido con mi marido y mis niños y mis niñas al cap de setmana, però la gent ho fa. Vull dir que l'ostentació heterosexual, d'unidor. També. De fet, estem parlant de bueno, com aquell que no diu res, de fa 20 anys enrere, que fa molt, però fa poc. Sí. I, en canvi, tu ets una dona jove i ets considerada, diem, de les històriques, no? del grup de lesbianes feministes, sí. de Barcelona en aquell moment, que després va evolucionar, no? Sí, és que clar, vam començar... El grup de lesbis va començar el 87. Jo me vaig incorporar el 89. I, clar, és que eren molt joves, realment... t'atreveixes a molt i tens molta iniciativa. Bueno, hi ha molt... Jo crec que el moviment de persones joves tira molt, vull dir, l'energia de la joventut tira molt, només s'ha de veure amb el 15M. Després et podràs enganxar o no et podràs enganxar amb diferents edats, però que sí, realment eren molt joves. I llavors en aquell moment tampoc hi havia cap moviment de lesbianes. Vull dir, hi havia cap moviment de lesbianes... A veure, menteixo. Hi havia hagut diversos grups de lesbianes, però un moviment de lesbianes amb aquesta capacitat organitzativa no hi havia estat. Per què tenia aquesta capacitat organitzativa? Pues bàsicament perquè estava molt vinculat al moviment feminista, que en aquell moment sí que tenia una capacitat de mobilització molt gran. I jo crec que enfront d'altres grups de lesbianes que van fer també, en aquell moment, molta de la gent que estava als primers grups de lesbianes després va incorporar el grup de lesbianes feministes i després altres grups que van tirar més a recuperar ja històries del franquisme, que són aquestes històries que s'estan tornant a recuperar ara. El grup de lesbianes feministes en aquell moment va fer un activisme molt potent. Bueno, de fet, hi ha coses que ja han passat a la història que ja no existeixen, la revista, les jornades que es van arribar a fer, les campanyes que en aquell moment es feien precisament no a favor del matrimoni igualitari, sinó a favor d'una llei de parelles de fet que reconegués les parelles lesbianes, és a dir, va haver-hi molt activisme i en aquest sentit va ser molt central, no?, el paper del grup de lesbianes. Clar, perquè jo crec que el grup de lesbianes condensava... Per una banda, el que eren l'activisme polític, és a dir, quines coses podem fer per canviar el món. Per una altra banda, condensava també el que era l'activisme cultural, no? De lectura. És a dir, érem gent que llegíem moltíssim, devoràvem tot el que ens podia arribar de Londres, tot el que ens arribava dels Estats Units, tots els tipus de feminismes. I després feia també un activisme lúdic. O sea, los fiestorros del grupo de lesbis que venían bolleras de toda Cataluña eran antològics, realment, que oferia també aquest espai de trobada, un espai de trobada que en aquell moment sí que hi havia alguns bars d'ambient a Barcelona, no hi havia masses bars d'ambient,
eren prou de control de l'entrada, eren prou cars, i llavors, pues, eso, oferir festes, festes cada mes. Hi havia una festa del grup de lesbis, pràcticament, i unes fiestorros de 300 dones. Era important fer aquest espai de festa. De mateixa manera que era molt important fer aquest espai de reflexió, de manera que el grup de lesbianes feministes s'anava contínuament enriquint de totes les aportacions que de fet del feminisme. I després aquest espai de discussió política i d'activisme. Estàvem contínuament pensant accions, estàvem contínuament pensant maleses per fer, travessures, com diuen ara els iaioflautes, realment. Vamos a poner una cama en mitad de la catedral i nos ponemos allà, pues pim pam. No, realment, ara vamos a subir una grua, que realment feien moltes coses de activisme polític. Ara vamos a inundar la Renfe perquè no nos deja ir juntas en cotxe cama. Això per dir-te algunes. I realment tenien molta capacitat de mobilització. Ja et dic, jo crec que estàvem, per una banda, les relacions que teníem amb els gais, que a més en aquell moment estàvem a la mateixa illa de Barcelona, estàvem, vamos, a 50 metres. I podíem tenir les nostres bones relacions amb els gais i de fet teníem un activisme comú molt important, sobretot de cara als voltants de la Comissió Unitària del 28 de juny, però clar, tenia molta vinculació amb el moviment feminista i de fet molta gent del grup de lesbis està amb altres grups del moviment feminista. Jo, per exemple, estava també a tots els grups pel dret a l'avortament i dona i salut. Hi havia molta gent que estava amb els grups contra les agressions. Hi havia gent que estava també treballant en altres grups i que anava incorporant, pues, per una banda, que el moviment feminista es veiés ple de lesbianes, perquè sempre hi ha hagut la crítica aquesta de que el moviment feminista no ha tingut massa en compte ni ha anomenat gaire les lesbianes. Algo hay, les coses com són. Algo hay, sembla que hi ha moltes dones que portant el seu lesbianisme d'una manera tan íntima que, bueno, no sé, tampoc fa falta que estem entre amigues. Però, bueno, per una banda, anaven incorporant contínuament el lesbianisme al fet de... a la visibilitat del moviment feminista i, per una altra banda, anaven incorporant al grup de lesbis, a dir, no som quatre locas que estem aquí per lo que estem, sinó que estem aquí per discutir, per aprender i per parlar de models de discriminació. També com lluitar contra aquestes discriminacions. Bé, el grup de lesbianes no deixava de ser un espai de trobada on hi havia radicalitat, hi havia activisme, hi havia pluralitat també de pensament i política, i també hi havia un espai lúdic important. I en aquest espai, diem divers, va sortir una cosa que jo diria transgressora, que eren les Chocho Sisters. Sí, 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 les Chocho Sisters. La veritat és que les Chocho Sisters va ser molt divertit. Vull dir, bueno, va ser molt divertit perquè realment vam seguir actuant les Chocho Sisters durant molt de temps. Érem un grup, érem quatre, després vam ser cinc, de ties que ens dedicàvem a això, a versionar bàsicament coples de la Piquer, cançons de la Jurado, la Maria Jiménez d'entonces, no la moderna. I això, i estàvem allà pues, con nuestros vestidos, que nos había hecho una amiga nuestra modisto maricona, i sortíem allà i con nuestra plataforma i con toda nuestra cosa i con nuestro pelucón. Llavors jo crec que aquí van tenir, clar, una no estava fent política tota la vida, com totes, i jo crec que aquí sí que van tenir molt a veure nostres amigues les maricones, perquè realment era un espectacle molt de varietes, on sortíem allà, que era molt curiós, que vist des d'ara diries, no, és que són unes ties que estan d'alguna manera performándose como tías de verdad, ¿no? Vull dir que tenia un punt realment molt transgressor i de fet sortíem de vegades també nosaltres amb bigotis. Va semblar que ja hem arribat a fer a los pecos, ¿t'acuerdas? A los pecos y todo, y estábamos allá y todo, empezábamos a cantar y cantábamos la de mi jaca y se volvían todas locas ahí con el tema de mi jaca. Però va ser una transgressió també dintre del moviment feminista, claro, no? Perquè, sí, perquè era un humor, que sí, allò que sempre hem parlat, no? De que era un humor més gai que lèsbic, sí, no, que hi havia una certa transgressió bueno, de la mística feminista d'aquella sí, època i que la primera vegada va ser dura i que en algun moment hi havia actuacions que es deia, bueno, ara vols dir que aquí això se'ns rebrà bé, no? I en clar, canvi... perquè de fet no era un humor gai, era un humor maricón. De tota la vida i fet per ties feministes.
Llavors sí que és veritat que era viscut, com dir, quina situació més rara, no? Que aquestes persones que estan aquí leyéndome pues les últimes coses que estiguin arribant o discutint sobre feminisme, després siguin capaces de posar-se sobre la plataforma a pegar quatre berridos. Clar, dius, és que què té això de feminista? Pues té de trencador, evidentment que té de trencador, perquè d'alguna manera estàs establint ponts entre moltes subcultures, no? Ya te que esto he visto desde aquí y en realidad tú estás haciendo esto porque te lo pide el cuerpo y para que en el fondo estés igual, dices, yo no me voy a someter a ninguna rigidez, no me someteré a cap rigidesa ni ideológica de decir, bueno, ni de corrección política, ni voy a ser ni más ni menos feminista porque me suban a una plataforma y vaya ensayando el culo, porque de fet me saque las bragas y se las tire, en el fondo me estoy riendo de todo eso. Sí, realmente va a ser muy divertido y realmente vam actuar fins no fa tant, porque yo diría que ya... que ja tenia la nena la darrera vegada que vam actuar. Ja té, o sigui, potser fins fa 6 o 7 anys que anàvem a fer, pues, a mirar algun numerito, cada vez nos iban tirando más los vestidos, però és que la primera vegada devia ser al voltant del 90-91. Ara has fet referència, tens una filla, ets mare, sí. I en aquest sentit, bueno, com valores també tot l'aspecte, diguem, de les famílies de lesbianes, famílies homoparentals, no? Tot aquest moviment que a més està sent, diguem, ara mateix per les lesbianes possiblement l'espai de més visibilitat. Sí, sí, és curiós, eh? És un dels espais de més visibilitat. Això ho havíem pensat alguna vegada, no? Perquè, clar, jo soc mare adoptiva, monoparental. Clar, jo, a mi clar, per mi la maternitat és un tema molt íntim, no és un tema polític. Jo en general no faig política de la meva maternitat, bueno, perquè és el que ella dic, per mi ho visc d'una manera molt íntima. Clar, sí que tinc la sensació que les lesbianes que estan apareixent públicament, això em sap greu, perquè jo sé que hi ha gent de la FLG que li sap greu sentir això, però algo hi ha. Les lesbianes que estan apareixent últimament, en el fons no estan fent cap transgressió dintre del seu paper de dones, no? D'alguna manera, de la mateixa manera que ja segueix havent-hi molt gai que no està fent cap transgressió dintre del seu paper d'home. De fet, el gai més públic fa poca transgressió del seu paper d'home. És, mira que maricona que soy, però en el fondo que hombre que soy, no? Que me voy a casar con mi novio y los dos vestidos con pajarita, porque somos muy hombres. Llavors, això de la poca transgressió que hi ha de lo que és la feminitat i la masculinitat tradicional, a mi de vegades me tal, i també la poca transgressió que hi ha de la família tradicional. És a dir, què són famílies FLGT? Què són? Què són? Dos mames, dos papes, pues que... i les criatures, però que no acaben de qüestionar el que són el model tradicional, no només el model tradicional de parella, el model tradicional de relació. En el seu moment, un dels motius per lo que jo vaig deixar el que seria la militància més activa com a lesbiana i em vaig dedicar més a una militància més activa a nivell en qüestions de salut. Un dels motius va ser quan el moviment feminista va començar a demanar també, bueno, nosaltres potser també volem papers o volem demanar que no sigui obligatori casar-s'hi, però qui vulgui fer-ho, qui ho pugui fer. Ostres, jo no hagués agafat aquesta estratègia. Penso que va ser un error en el seu moment, un error polític, que el moviment homosexual optés tant com a única via de tirar endavant el tema de les lleis i el tema del matrimoni, que evidentment que està bé, ja hi havia grups, vull dir, quan saps amb el grup de lesbis, ja hi havia grups que reclamaven molt el matrimoni, però jo crec que s'hauria d'haver seguit una línia paral·lela de reivindicació que no fos la del matrimoni, també. La qüestió és el tipus de relacions. Els tipus de relacions que segueixen sent els models que es presenten des de la sensació que tinc, els models que es presenten de famílies LGTB segueixen sent molts models de parella, molts models de fidelitat, molts models d'estabilitat, d'hipoteca comun, que en el fons com a relació presenten com mira que normals que som, però anecdòticament només el que ens passa és que som dos tios o és que som dos ties, però per la resta som persones normalíssimes. Pues potser hauríem de, jo què sé, de vegades veus relacions que són molt més trencadores, relacions on hi ha terceres, quartes persones, relacions que comencen, es desenvolupen i s'acaben sense ser una situació traumàtica, és a dir, oh, és que no era este mi proyecto.
relacions on el concepte de parella és molt més laxa. I en aquest sentit jo pensava que el moviment homosexual podia tirar més, però en el fons ara sembla que estan tirant més les parelles heteros liberales. Són quasi les que estan ara presentant models de relacions alternatives. Llavors, clar, jo com a mare me considero una mare de famílies LGTB, home, jo me considero una mare lesbiana que té una filla i que som una família monoparental. Som una família monoparental, jo quasi me sento molt més identificada amb això. He tingut relacions amb... He tingut parelles, jo estant amb la nena, perquè además con las criaturas se liga mucho. I he tingut relacions estant amb la nena, però en cap moment he tingut jo aquesta sensació de no hay nada más lindo que la família unida. Clar, es diu, és que potser és moment, primer normalitzem i després ja anirem trencant. Hòstia, però és que en el fondo segueix havent-hi el punt aquest d'esta, és el modelo bueno de relació, no hi ha hagut un qüestionament de les relacions de parella i del concepte de família. És el que jo penso, que penso que haurien d'anar una miqueta més enllà, pues, a famílies monoparentals, a famílies reconstituïdes, a famílies que viuen en llocs diferents, en famílies on hi ha diverses persones, inclús fins a les poliamoroses, perquè és de mucho de sí, claro. D'anar una miqueta més enllà dels models, ja dic, de models familiars i de models relacionals, de relacions entre persones que vagin més enllà, pues eso, d'aquest model todavía de amor romàntic, però la gent diu, és que ens anem canviant molt de parella i això és molt trencador i una mierda, és lo de sempre, però com més condensat, no? Aquestes monogàmies seriades és lo de sempre i no hi ha un, hi hauríem d'haver introduït una discussió sobre el model de parella i, evidentment, sobre el model de família. Les filiacions me semblen complicadíssimes, quasi tant com ho són les filiacions en les relacions heteros. I, en fi, jo crec que, no sé, bueno, suposo que tot tipus d'advocats i advocades deben pensar sí, que se casen mucho, no. Però que bueno, que ja... Jo crec que hi ha uns altres models de família. Jo soy família, eso, monoparental con gato. Monoparental con niña y gato. I família, bueno, i amb una mare que no viu al meu costat, però que està ben a prop de 85 anys, que també en família som... El tema de família, pues, ostres, la família va molt més enllà de les criatures, no? Que aquesta idea de cromos de famílies, bueno... La família va molt més enllà de les criatures, hi ha molts tipus de famílies. Hem parlat de la teva experiència vital, de la teva militància, de la teva vida. Ara parlem de la Júlia professional de la salut, no? Des de la base, a més, has estat a la universitat, però ara treballes molt des de la base com a metgessa de família i, a més, vivint la quotidianitat de tot plegat, no? des d'un CAP. De tot plegau, sí. La veritat és que jo treballo al barri de la Salut de Badalona. Jo sempre he treballat a Badalona, a Llefià, i ara a la Salut, també a Santa Coloma, al Fondo i al carrer Major, i ostres, ha sigut dur, eh? Ha sigut dur. L'any passat va ser duríssim. Al meu ambulatori, per exemple, van treure tot un equip d'una metgessa i una infermera, ens van posar 200 persones més per cupo, ens van posar 37 hores i mitja, ens van, bueno, d'alguna manera ens van pressionar molt, ens denegaven ressonàncies magnètiques, ens denegaven medicacions, ens denegaven ambulàncies a pacients que estaven a domicili. Realment va ser molt dur, o sigui, a nivell de pelear-te amb les persones que estan gestionant i amb les persones que estan dirigint. I després, clar, trobant-te a la consulta, pues amb situacions tremendes, clar. A més, va ser en aquell moment que a Badalona va guanyar el García Albiol a les municipals, com fa de les municipals, fa dos anys, un any i mig. Un any, sí. Sí, va ser allà a Badalona, va guanyar el García Albiol, va ser molt, ostres, llavors aquest sentiment racista de gent que t'està entrant a la consulta, tal, i després gent que et ve pues, explicant històries de pèrdua de feina, de manca de recursos, realment de manca de recursos econòmics molt greus, de situació de violència, dels tios amb un conflicte amb la seva pròpia masculinitat perquè de cop deixen de portar els calés a casa,
En els molta... últims 3 anys t'has notat molta diferència de davallada a la salut, en el sistema públic. Sí, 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 sí. He notat molta davallada de lo que són els recursos, de lo que és el temps, de lo que és tenir la possibilitat. Ara, clar, no cobreixen a ningú. Si alguna persona falta, ahir, per exemple, em van canviar el torn i jo vaig passar la consulta d'una metgessa que està de baixa, llavors no vaig passar la meva. Clar, llavors això vol dir més llistes d'espera. Comencen a colar-se errors en coses que abans no hi havia mai, com el diagnòstic ràpid del càncer. Comencen a colar errors en coses així que realment funcionaven molt bé. I després el tipus de consulta, hi ha molta angoixa social i la gent està molt desprotegida i està més desprotegida conforme és més fràgil. Gent que diu, jo què sé, avui he vist un matrimoni que tenen 89 i 91 anys. I és que estoy llamando la senyora que li va donar un síncope, es va quedar a la cuina així mig, amb la pèrdua de coneixement. El senyor deia, es llamaba al 061 i luego me cogían, y luego llamé a l'ambulatorio, claro, tampoc me cogían. Vull dir, són coses així, de dia a dia, però clar, si tens una persona amb un ambulatori que cobreix 35.000 persones, com li han d'agafar el telèfon? Le deia, però míreselo de l'esto de la Cruz Roja. Dice, es que ya no me fío de nada, ya no me fío de nada. Digo, y encima hay que pagarlo ahora. És que, claro, i en aquesta situació, i tu que a més has estudiat molt bastant a fons, vaja, tot el tema de la salut de les dones, com ens hi posem les dones o com ens hi trobem en aquesta situació i quin és, o quin, com, bueno, com ens estem trobant, no, com a dones, i quina és la resposta que se'ns està donant? Clar, és que cada vegada això està implicant més sobrecàrrega, perquè sí que és veritat, la situació en la que estem ara és una situació de molt atur masculí, almenys ja et dic, en el barri on treballo jo, allà a Badalona, molt atur masculí, clar. I les dones, pues, que algunes anaven treballant fent hores, bàsicament de neteja i coses així, tenen aquesta feina que tenen, però clar, si l'home es queda a casa, sí que hi ha gent que és capaç de dir, hòsties, pues hago el canvi de xip i me pongo jo a llevar la casa i encima... me pongo a hacer un curso, que yo tengo pacientes que me están filmando, recuerdo que además esto así todo patillero y viene, pues sí, estoy haciendo un curso y no sé qué, y hoy luego me voy a comprar y no sé cuántos. Mientras la dona trabaja, estupendo, pero hay molts que no son capaces de hacer eso. Llavors ve la dona que está trabajando, foten més hores porque es l'únic sou que entra a casa, que a sobre després té toda la feina de casa y a sobre després té los conflictos con el ego masculino de aquesta persona que considera que para ser un hombre de verdad debería estar trabajando. Però des de l'àmbit de la salut, ja no, els efectes socials són evidents, no? Però des de l'àmbit de la salut, d'alguna manera, això que deies del diagnòstic, no? Del diagnòstic, de les malalties, doncs això, de les angoixes, no? Que estan donant moltíssimes i com això també de vegades provoca altres problemes de salut o evidencia altres problemes de salut o malalties que havien començat a visibilitzar-se o a diagnosticar-se, que de cop no se'n parla o estan sent oblidades o no. És a dir, quina és la teva visió des del dia a dia? Des del dia a dia. Jo crec que el que ara mateix, un dels principals problemes de salut és tot el tema de l'ansietat, tot el tema de les mil ansietats i també el tema del tractament de mesures poc agressives. És a dir, si jo pogués enviar rehabilitació amb uns horaris amplis i prou temps a tothom que té malestars musculars, les coses anirien possiblement millor. Si es poguessin establir convenis amb entitats d'esport perquè la gent pogués fer esport i a més que pogués fer esport en família, no? O si tu pots anar a fer esport mentre hi hagi algú que vingui a casa teva que és per ocupar-se d'aquella persona que està enllitada, llavors tu podries anar a fer esport. Bàsicament en aquest sentit, i que les dones es veuen cada vegada més sobrecarregades, buscant una resposta en el sistema sanitari que no la té a nivell de salut. Clar, una altra cosa és, jo com a professional, el que sí que puc oferir és, per una banda, un espai d'escolta. És a dir, tu pots venir aquí a explicar-me les angoixes que tens i que sàpigues que jo t'entenc. No? O sigui, tu pots oferir un espai d'escolta, un espai d'escolta i un espai d'empatia. O sigui, tu pots venir aquí a explicar-me el que et passa i que sàpigues que sé del que m'estàs parlant i que anirem molt més enllà de dar-te o no dar-te que si un Valium, que si un no sé què, no es tracta d'això, es tracta de saber que no estàs sola. Hi ha grups, hi ha tot el grup de l'associació de veïnes d'allà, per exemple, de Llefià, el grup de psicoteràpia que hi ha de recolzament també al mateix centre de salut,
al grupo también de Badalona Sud. Llavors, a partir de aquí, es poden fer coses. Jo crec que és molt important des del... Clar, lo mateix que des de les escoles. De dir, bueno, a mi me poden estar putejant a nivell com a treballadora, però també m'estan putejant a nivell com a usuària. I que sàpigues que jo entenc el que t'està passant. I que una de les solucions pues, pot ser o nos esperamos o nos salimos a la calle. De fet, jo parlo molt de política. Jo parlo molt de política amb les pacients. Ara ja fa 6 o 7 anys que estic en aquest cupo. Crec que és important parlar de política a nivell entre persones que estem com a professionals i persones que estan com a usuàries. Crec que és molt important. De la mateixa manera que és important a l'escola fer-ho entre les famílies i el professorat. Vull dir que tu com a servidora pública que ets, és important tenir aquest diàleg, perquè ets servidora pública, potser jo allà a l'ambulatori, però aquí sóc usuària de l'escola pública i és molt important mantenir aquest diàleg i establir aquest pont d'empatia i tenir la sensació de que la gent tingui la sensació de que no la deixaràs tirada. És a dir, els recursos són els que són, però ja els buscarem i si no ja farem. No? Això va ser molt bona la resposta que jo crec que, per exemple, va haver-hi la Societat de Medicina de Família, que no és una societat precisament revolucionària, de dir, bueno, anem a fer un mecanisme d'objecció de consciència perquè, passi el que passi, tota la gent immigrant que no tingui papers sigui visitada. D'alguna manera, jo crec que la resposta de la sanitat ha sigut bona. De dir, tu no t'amoïnis, que aquí ja farem. I si no arribem per una banda, arribarem per una altra. I si no tenen l'ambulància, ja trucarem 3 vegades. Crec que això, aquesta és una cosa molt important de transmetre-la i molt important de transmetre-la a les dones, perquè segueixen portant el gran pes del sistema sanitari en les famílies, realment. Parles de ponts d'empatia, parlaves. Abans parlàvem de visibilitat, no? Llavors jo crec que aquí precisament trobem un espai, no? Que són les dones, o un subjecte, no? un col·lectiu, que som les dones lesbianes, que arribem al metge i que tenim una, jo diria, una relació complicada, no? Amb la nostra salut. Sí, les dones en general tenen una relació bastant complicada. Llavors està el tema de les lesbianes. Hi havia una campanya molt bona de Nova Zelanda, que a mi m'agrada molt, que surten tot de cadires que es veuen peus i hi ha sota un missatge que és no nos importa si eres gay o lesbiana, però que sepas que si quieres hablar de esto, aquí puedes hacerlo. Todo boníssim. O sigui, no es tracta tant de dir, bueno, clar, la gent arriba a la consulta i tu estàs allà donant per fet que tothom és hetero. Bueno, com en general ho dona per fet també la tocinaire quan arribes i ho dona també per fet la del supermercat o dona per fet també la que quan vagis a la merceria, no d'alguna manera. Llavors tu estàs donant per fet quan tothom que t'arriba allà és hetero, dones per fet que tothom que t'arriba allà té parella, dones per fet que tothom que t'arriba allà té relacions sexuals, o no, vull dir que la gent es mou per clichés, no crec que es mogui més a la sanitat que una altra banda, però que realment es mou per clichés. Llavors està això típico, decir, ay mira, sí, és que he ido ahí a la ginecóloga i m'he preguntat què anticonceptiu usas, això és una miqueta anecdòtic, jo crec que pel meu gust, és anecdòtic, jo crec que tampoc la gent no s'adivina i tampoc tens que andar, bueno, pues mira, soy lesbiana, vull dir que també les coses es poden dir sense que es preguntin i crec que la sortida de l'armari s'ha de facilitar per a tothom, no? Però sí que crec que és important que la gent sàpiga que d'aquestes coses poden parlar, no? Jo normalment quan les veo la pluma, jo els hi pregunto més o menys d'una manera més o menys directa. Si tens parella, sí, no, aquesta parella és home, dona, necessites informació o no sobre mètodes anticonceptius. I normalment quan tinc alguna pacient lesbiana, algun pacient gai, o alguna mare, algun pare que m'explica que li és conflictiu que tenir un fill o una filla homosexual, jo me presento com a homosexual. La gent diu, oh, és que són coses molt íntimes tu, jo dic, coño, també és íntimo la foto de tu hijo, la tens ahí colgada. No, a veure, què idea té la gent de la intimitat. I jo normalment me presento com a lesbiana i no he tingut, evidentment, no he tingut mai cap problema. Clar, llavors dius, és que vale, tu perquè eres tu i el resto del món mundial de la sanitat, home, jo crec que són temes que se van treballant. Tu parles també sempre del tema de les lesbianes, és a dir, com a col·lectiu, els problemes que tenim, diguem, en la salut i que no emergeixen, no? Que ets crítica amb un cert discurs, no sé si oficialista, jo diria que tampoc gaire, però sí que hi ha una certa discussió sobre el tema del sexe segur, sobre quines prevalences hi ha de malalties o patologies en les lesbianes. Bueno, això, tu tens el teu propi discurs, sí. Que no sempre és coincident amb altres. Sí, no sempre és coincident. Ja fa, clar, quan va començar a sortir el tema de tota l'epidèmia de l'HIV
A més, aquella, la dels primers anys, que va ser realment dura, dura, dura. Van haver-hi estudis sobre el tema de la prevalència de l'HIV entre lesbianes. Últimament quasi no hi han, perquè clar, aquests primers estudis, que de fet són els que tenim els números, són aquests primers estudis, i jo crec que no es van saber aprofitar prou bé les dades que tenien. Ja que són les úniques dades que tenim, si les mirem una mica, el que veiem és, què es va veure? Es va veure les relacions lèsbiques, pràcticament no tenen una prevalència alta, perquè totes les lesbianes que tenen l'HIV són lesbianes que, a part de tenir relacions amb dones, o han tingut relacions amb homes, o han tingut un contacte amb tòxics per via endovenosa. Per tant, no anem a ocupar-nos de les relacions lesbianes. Pam, pim, pam. Llavors, clar, això va ser un problema. Primer, perquè la meva teoria és que les lesbianes s'infecten per lesbianes, encara que no necessàriament per tenir relacions lèsbiques. Llavors, clar, si oficialment se considera no, les lesbianes no tenen cap problema, sinó que el problema lo tienen fuera de su relación lésbica. Error. Error. Per una altra banda, clar, des dels discursos més activistes del tema de l'HIV se dijo, no, no, que no és verdad, que esto que estáis diciendo es una barbaridad, que no estáis diciendo que las lesbianas tenemos un sexo vainilla que no da para dar el HIV. Pues sí que ya. Jo crec que si analitzem les dades, el que jo veig, almenys la meva lectura és... les dades que diuen totes les lesbianes, o quasi totes les lesbianes que tenen l'HIV, tenen una altra via de contagi possible. Llavors, una és relacions amb homes, llavors anem a mirar què passa. Per què passa? Que les lesbianes s'enrotllen con tios sin condón? Pues sí, pues sí. Resulta que hi ha un estudi que precisament diu això, entre adolescents que es defineixen com a lesbianes, hi ha molt més embaràs no desitjat que entre ties que se definen com a heteros. Llavors, clar, què vol dir això? Que les lesbianes, quan s'acosten con chicos, o tenen patrons de funcionament d'invulnerabilitat masculina, o han d'anar demostrant que són tan mujeres com qualsevol, o realment tenen un conflicte d'homofòbia internalitzada, de manera que aquesta tia, aquesta lesbiana que està enrotllant amb un tio sense condó, no s'està enrotllant per una relació lèsbica, però si s'està enrotllant, o sigui, si no s'està infectant per la relació lèsbica, sinó per una relació hetero, però sí que s'està infectant pel fet de ser lesbiana i tenir tota aquesta càrrega. Un altre, el tema de los tóxicos, que jo ja sé que fa de molt mal dir, però que dius, bueno, què passa que hi ha tanta prevalença de consum de tòxics entre la població lesbiana? Perquè això sí que ha sortit en tots els estudis que fan amb el tema de salut entre lesbianes, i és un tema que jo trobo que es parla poc. Hòstia, les lesbianes se meten de tot i maman més que les heteros, beuen i han consumit moltes drogues. Llavors, clar, per què? Pues perquè evidentment és un col·lectiu putejat, un col·lectiu putejat sempre tindrà més tirada a buscar pues, altres paraïsos. Però tu creus que ara també és així? És a dir, sí. És possible que sí. Això sigui una generació? No, però que ara mateix que hi ha tota la joventut que s'està precisament dient que tenen una relació molt més alta que altres generacions amb els tòxics o amb l'alcohol, doncs tu també penses que ara és exclusiu o que té més implementació o que té més impacte en el col·lectiu de lesbianes? Jo segueixo pensant que aquest és un discurs que pot ser actual, eh? Perfectament sí, perquè almenys jo també el que jo veig quan treballo amb adolescents, perquè clar, la infermera que treballa amb mi és la que ha estat a Salut i Escola, que va a l'Insti del costat, d'allà de l'ambulatori, i llavors s'aporta adolescents que no sé què, llavors a partir d'aquest contacte jo he hecho les paces con l'adolescència, i realment veus que els patrons de relació, ostres, tela, que una cosa és tot el tema cognitiu com va anant, però que els patrons de relació tampoc s'han canviat tant, i l'estigma del maricón està allà, i l'estigma de la marimatxa està allà, i jo m'ha crec, vull dir, almenys les pacients joves que tinc jo, lesbis, qui més que menys, ha tingut una relació no protegida amb un tio. I t'estic parlant de les pacients lesbis joves de ties de menys de 25 anys. Els hi preguntes i te cae. Així els patrons, diem, són molt diferents els patrons d'infecció. Clar, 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 clar. I amb el tema del consum de tòxics, no n'hi do, eh? També. I jo, ja et dic, jo en el seu moment hagués tirat més pel tema del treball de l'homofòbia internalitzada i la manera de treure-la.
Bueno, y también el tema de la visibilidad. Molt més que pel tema, ahora medio en broma, medio en serio, siempre digo que el problema de las dones no es que no facin servir el del tal dam, es que le pegan a la Voldam. No, pero que es verdad, de cara a un...